bocamolles i bocamolls. Atenció, mirem això. G de joies. Què? Què me'n dieu? Jo havia sentit G de gelat, per exemple, o J de... I donem la benvinguda als nous, que són l'Ester i l'Albert. Teniu alguna salutació especial? Bueno, mira, ja volia saludar el meu germà. No t'enrotllis, eh? Va triomfar amb una cançó que deia Suerte, que mis pechos sean pequeños y no los confundas con montañas. Joder, la Shakira. Sí, comproveu. Una embarcació, sí, gran desordre, confusió, sí, aspecte distingit. Prestància. Antigament acusació, presumpte, sí, tronc de les palmeres. Càudex. Sí, tipus de planta que serveix per alimentar el bestiar. Pirigall. Sí, bolet comestible, també conegut com a apagallons, cogumella, correcte. Pam, a la butxaca. Quin d'aquests jocs forma part d'una coneguda cançó dels Pet Shop Boys? Dominó. Sí, senyor, molt bé. Sou cinèfils? Toca aquí, directe, no? Ho fas molt bé. I ara veurem què passa amb l'Ester i l'Albert, que els toca, què? Suposo. Ho dius tu o ho dic jo? Senyors, a cantar, comencem, va. Què escoltes? Ve de gust això, Albert, o no? Sí, farem quatre galls aquí, eh? Molt bé, doncs aviam com són els galls de l'Albert. Un aplaudiment per ell. I per fi, en el número 1, el millor dels millors. Si el doctor Spock aixequés el cap, aniria al bocamoll. Temps. Na, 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 na. Ojo les orelles. Na, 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 na. Na, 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 na. Vols dir que no és d'ells, això? Na, na, na. No sé, és impossible. Este señor es extraterrestre. Es el mejor artista del mundo para mí. Na, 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 na. Li he rebentat el timpà, però bueno... Austràlia ha fet una gran barrera que és plena de gent amb ulleres. De què parlem? Creiem que és... És el coral. El coral. Com el Xavi. Quantes coses dieu? Què és això? XT, no sé, entre els ballarins de ballar... Ja està, ja està, ja fa 7 hores que hem acabat i hem fet el gong i tot. Dic monyo. Doncs monyo, va. Doncs monyo, va, si el que ho vulgui. Molt bé! S'ha anat posant nerviós a l'Ester al final del missatge. I al final li ha explotat una vena al cervell, però encara en té 3 o 4 més. Érem de 100 punts, 210 punts, 130 punts aquí a sota, i hi ha un postís. Què vol dir un postís? La fusta, la fusta. Ah, la... Hòstia! Atenció. També 200. Se va bé un follón. Vinga, gràcies, bonita. Senyors! Màxima emoció, el bocamoll. Fins que hem arriscat. Molt bé. Ara comença a veure què. Oh, comença. Només en queden dos, eh? Sí. Comença... De moment la confusió comença tard, això és bo. A més, més o menys estava clar. Estava més o menys clar. Ara aquí... National Gallery, un... Zebú. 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 Aviam, un moment. Senglar. No apuntis, eh? No, no. Aviam. Parleu. Què vol dir tempus fugit? L'hem sentit mil vegades. Sí, soc de ciències. Tempus fugit. Que el temps passa ràpid. El temps passa, eh? Que fuig, que fuig. Temps, pim-pam, eh? Això ho va dir el poeta. Ho vull dir. Sí, clar. I sabíeu per què? Perquè és el color de mala sort. Sí, home, això sí. Sembla, no sé. Un cebú? No, un cebú pot... No, el pomba és un facuquer, tio, en català. Ahà. Dos i tres. Correcte. Bona, bona. Ai, ai, ai. A tots dos, i ara ens queda... Ves que bé, ves que bé. El museu aquest, Smithsonian, que heu fet aquí. Jo us diré pel·lícules, i vosaltres m'haureu de dir si els protagonistes d'aquestes pel·lícules treballen com a periodistes, advocats o metges. Jo, mira, jo la pel·lícula que em té robat el cor de sempre és Dumbo. Dumbo, recordeu de què treballava? Dumbo era advocat. Advocat, correcte. Molt bé, fins aquí la No Poso anem molt bé. Clàssic. Oh, què els hi passa? Nois, voleu cafè? No en voleu. Anava a oferir-vos un cafè, però dic no. Una tila. Ciutadà Kane. Era periodista. No ho sé. Molt bé, doncs posem periodista. Periodista, crec que sí. Doncs vinga. Millor em matarà algú, però... L'has vist aquesta o no? Ciutadà Kane. Em vaig a dormir. Posa-li... Va, periodista. Ara aquí comença... Aquí ja ve el declí. Ai, ai, ai. Ara dura. Amb el nus. Amb el nus que tenim a la gola, dels nervis, a propòsit de Henry, atenció.
on Henry era un advocat, segons vosaltres? Sí, senyor. Sí, senyor, sí, senyor. I no s'ho pot creure. Ara sí, arribem al desenllaç. Que encara no han guanyat res, eh? Calma, calma, ja us aplaudirem molt si guanyeu. Després del nus, i esperem que sigui un desenllaç favorable. I trobem un final feliç i tots ens fem molts petons i els diners que recaudeu me'n doneu uns quants a mi per anar a sopar alguna cosa. Vinga, va. Vinga, va, sí. Quedem així. Teniu alguna idea de què fem els diners si guanyeu? Un viatge o alguna cosa? Ai, que sí que ho teniu clar. No. Pensava que teniu alguna cosa. No venim amb la idea de guanyar diners. Ja ho pensarem. Ja us ho farem. Ja et trucarem i t'ho explicarem. Truca'ns i ens envies una postal que estarem patint, eh? Ah. Senyors, íntim i personal. Explica'm aquella pel·li com era. Un que s'enamora d'un altre. Que s'enamora, no sé, igual. S'enamora el de la redacció, amb el jefe, no sé. Ho has vist, això? No. Ah, no. Ui, que quasi se li escapa. Quasi se li escapa. Senyors, no, 2.630 euros. Íntim i personal, un que s'enrotlla amb un altre... Però, eren tots dos periodistes, sí o no? Sí! Sí, senyor! Moltes felicitats! Sí, senyor! Eren periodistes! Ui, estem supercontents! Eren periodistes... Periodistes que lluiten per ser millor el nostre món. Adéu, repetim aquí el Bocamolla. Adéu.